Si el sol fos jornaler, no matinaria tant. Si el marquès hagués de batre, ja ens hauríem mort de fam. Jo no canto per la veu, ni a l'alba ni al nou dia. Canto per un amic meu que per mi ha perdut la vida, que per mi ha perdut la vida. Mariona, que hi ha una grua al pantà! Com una grua? Sí, una grua enorme, sí. Però per què? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat, no n'hi ha cap. Què us deixeu? El pinyol vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No ho digues això, papa, eh? Che poi, pare che...